El joglar i la sirena. Cantava un dia el poeta a la vora de la mar, i més avall la sirena no deixava d'escoltar. Afortunat qui té béns, recitava el trobador. Possessions i grans castells, moltes saques plenes d'or, territoris i servents. Estàs molt equivocat, contestà aviat la nimfa. El qui té salut i amor és el més afortunat. Però què dius, monstre marí? La fortuna és la de qui pot deixar de treballar, comprar tot el que li plau i viure sempre a palau. No siguis brètol cantant, estimar sense mesura, que la gent et tingui cura és el millor benestant. Res pot fer-nos més feliços que sortir a caçar amb els gossos, rebre moltes reverències, tenir totes les prebendes i ser per sempre famosos. La millor riquesa és obrir a tothom la porta i repartir abraçades per racons i cantonades. Dona del mar, repapieges, i menjar bé, viatjar, gaudir de les meravelles que el nostre or ens pot pagar? Mira què et dic, xicotet, estàs tocat del bolet. Ni amb el més ple sarró et faria un petó.